entrem ja a la tercera sefirà emocional, que és la sefirà de Tiferet, que vol dir bellesa o glòria. En aquesta sefirà, altra vegada, definirem la paraula a partir de les lletres hebrees. La primera lletra és la Taf, que en aquest cas expressa teixubà, el penediment. Aquesta teixubà es fa a través de l'oració, que pot ser els teilim, o també pot ser, en general, la paraula tefilà, que es pot expressar en termes generals. No cal que sigui una tefilà arreglada, pot ser una tefilà en termes particulars de la persona. I en particular, com es fa aquesta tefilà? Aquesta tefilà es fa amb la boca, i la següent lletra de Tiferet és la pell, que es fa referència precisament a la boca. La següent lletra és la Alef, que fa referència a Hashem, perquè la major part dels noms d'Hashem comencen per la lletra Alef. Per exemple, Kel, Amonai o Elohim comencen per la lletra Alef. I l'acció que es desenvolupa amb Tiferet a partir d'aquest punt la desenvolupa el Creador, la desenvolupa Hashem. Per tant, la següent lletra de Tiferet, que és la Resh, és Rahamim, és el Rahamim d'Hashem a partir de la nostra Teshuvah. I ell, amb el Rahamim, eventualment, en la realitat de l'Atil Labó, produirà la resurrecció dels morts, que en anglès és, en hebreu és Tehiyat Ametim. Així doncs, així es manifestarà la glòria i la bellesa d'Hashem des de la nostra Teshuvah fins al resultat final de Tehiyat Ametim. Shalom.